Les faules i els contes provenen de la tradició oral. En l'actualitat, tant es poden llegir com escoltar, però tenen característiques diferents. En la faula, els protagonistes són animals que parlen i rivalitzen. Generalment, en són dos oposats que s'enfronten i produeixen una situació de la qual s'extreu una ensenyança moral o ètica. Els personatges del conte, en canvi, solen ser un reduït nombre de persones i la història que expliquen es basa en fets reals o imaginaris. D'aquest relat curt, sovint, se'n poden treure conclusions didàctiques. L'exposició mostra obres dedicades a Jean de La Fontaine i Jean Rodari, fabulista i contista respectivament, que serveixen d'exemple de les similituds i les diferències entre els dos gèneres literaris narratius. L'origen de les peces és el Concurs d'Art Gràfic Hommage à Troyes 2020 i 2021, promogut per l'Associació Internacional Duana de les Arts, que cada any honora 3 escriptors amb motius dels respectius centenaris de naixement. Hi participen artistes gràfics d'arreu del món. El tema de les obres presentades està relacionat amb un dels escriptors homenatjats en la línia triada per cada autor. Un jurat d'especialistes en art gràfic i literatura atorga els premis, que es mostren en exposicions itinerants. En aquesta ocasió, només s'inclouen obres dedicades a La Fontaine i Rodari, perquè són autors que van engrandir la narració oral, alhora que serveixen d'escenografia del Festival Gualba Moig 2022, que se celebra per segon any al Montseny, terra de bruixes, fades, follets i dones d'aigua, de llegendes, rondalles, contes i faules de guineus, genetes, granotes i gripaus. Ja em direu, qui s'ho va inventar, això? Doncs bé, jo us diré que més que probable ho va inventar algun pastor d'ovelles, o de xais. Endavant. I res, aquí veureu tota l'evolució, potser li podeu preguntar, si teniu algun dubte li podeu preguntar ja que la tenim aquí. I després aquí hi ha una llegenda que van escriure els nens de Coalba, perquè aquest any el Gualba Mots ha participat en l'escola. Llavors tota l'escola, des de P3 fins a 6è, han escrit una llegenda i l'han il·lustrat. I llavors el divendres, que va ser la primera Ida, jo pertanyo a aquesta associació. És una associació que es dedica a fomentar l'art i la literatura i que anualment fem un concurs de gravats. I aleshores, això no és la mostra, el concurs, simplement nosaltres que és boniques. Però el que més m'agrada a tu és quan et poses a cantar. Va, canta'm una cançó, sisplau, canta'm una cançó. I el cop que anava escoltant el que deia la guinea em deia, va, sí, li cantaré una cançó. I va obrir bé per posar-se a cantar. I aleshores què va passar? Que va caure el tros de formatge a terra, la guineu va anar, clas! Va agafar el formatge i se'n va anar corrents. I
compte, aquest conte s'ha acabat. Els plats, les finestres, de gelat de xocolata, de gelat de maduixa, la teulada, la xemeneia treia fum, que era sucre fi. Buah!